Benvinguts i benvingudes al Col·legi Públic d'Educació Infantil i Primària Mediterrani de Meliana. El Mediterrani és una escola menuda, pròxima i familiar. El conjunt de valors, objectius i prioritats d'actuació del centre partint d'un model d'escola inclusiva es concreten en els següents trets d'identitat. Al hall de l'escola hi ha dos elements a destacar, un tauler i un arbre, que s'engalanen segons el moment de l'any. Cada curs, el claustre acorda un fil conductor. Enguany ha estat un passeig per la història de la música. Això ens permet treballar altres temes amb l'alumnat que considerem interessants, bé a nivell d'aula o de centre. En arribar la tardor, el nostre pati rep a les famílies dels més menuts amb un bon grapat de castanyes i fruits de la tardor. Els darrers anys estem celebrant el Dia de l'Esport, en el que mares i pares col·laboren amb nosaltres per portar a terme activitats lúdico-esportives en tots els nivells de l'escola. La Setmana Literària és un referent per a la nostra escola. Al voltant de la celebració del Dia del Llibre, organitzem activitats que fomenten la lectura i l'escriptura, amb tallers, lectures compartides, visites d'escriptores i escriptors i dramatitzacions per part de l'alumnat més gran. Aquestes activitats i celebracions, junt a altres com el Dia de la No Violència de Gènere, les Falles, la Pasqua, el fi de curs, plenen de vida la nostra escola. La Comissió d'Igualtat i Convivència manté viu un mural amb temàtiques que conviden a la reflexió i desperten la curiositat. Proposa activitats i coordina les reunions del Consell d'Alumnes, que serveixen per canalitzar les opinions i propostes del nostre alumnat.